típica de Barraques, quina és? A més del mesclat. Què és el que es consumeix més a Barraques? Bueno, hi haurà una entitat que tindrà horxata. Ah, maco, maco. I llavors hi haurà una altra entitat que fa una beguda que es diu bugia, que són els de la motovespa. Es diu bugia? Bugia, fan un xupito. La combinació es pot saber o no? No, és secret. Secret. I llavors algunes entitats també faran aigua de València. Bueno, això a l'Empar Pont li agrada molt, això de l'aigua de València. Sí. Molt bé, escolta'm, i la disposició de quantes entitats estem parlant enguany a Barraques? Estem parlant doncs d'unes 25 entitats, sí? De les quals n'han entrat unes 6 noves. Caram. I bé, per nosaltres, totes les entitats que entrin i tot, doncs totes són iguals, però ens fa il·lusió que n'hi ha una que es diu Més 40, i és doncs per la gent que passa dels 40. Ah, caram, aviat m'hi podré apuntar jo amb aquesta, del Més 40. Escolta'm, 25 entitats, i abans ens ho deies, home, fins que no hi capiguem aquí els ruquis i estem bé. Quina capacitat de creixement té Barraques? Fins a quantes entitats, fins a quantes barraques hi podríem acabar posant, no? Clar, cada entitat que es vulgui introduir dins de la coordinadora doncs ho podrà fer sempre i quan compleixi els requisits que nosaltres demanem. Vull dir que està obert a tothom, fins i tot si l'any que ve volen fer una entitat de jubilats i venir a Barraques també tindran les portes obertes. I que estiguin fins a les 7 del matí allà despatxant. N'hi ha de molt marxosos, eh? Molt bé, no, escolta'm, deixa'ls anar. Bé, amb el Miquel Àngel, amb la Jordina, parlant del que més els agrada de la festa major. De moment han parlat del que, evidentment, ells representen ara mateix, que són la gent del Bou i la gent de Barraques, però el que voldríem és que en Gerard Martí, des de la central de dades, ens digués què és el que més els agrada als espectadors que ara mateix tenim en línia al món de Reus. Gerard Martí, com ho tenim, això? El que els agrada a tots, vols que et digui? Com? Com m'has dit, que et digui el que agrada a tots els espectadors que ens estan mirant. No, el que els agrada més de la festa major. Ah, però tots? Hosti, no ho sé, els vaig trucant un per un o què? No ho sé, era una manera de dir-ho, això, home. Ah, vols dir els que han enviat mails? Ah, això mateix. Doncs et parla la propietat, home. Ah, per cert, hi ha un mail de l'Empar Pont que te'l llegiré després, perquè això es veu el comentari de l'Aigua de València, saps que es mira el programa i que de tant en tant envia mails, Josep? O sigui que no estiguis massa tranquil. Parlem dels mails de Festa Major. Sí. Vinga, el primer que tenim, d'en Pere Castro. A mi el que m'agradarà més de la propera Festa Major és el Dia del Gos. Ja era hora que l'Ajuntament programés un dia de festa l'endemà de Sant Pere per recuperar-nos de la ressaca. Pere Castro. No sabia això, hi ha un dia